Esgotats. La segona remesa dels bons de Palma Activa de descomptes pel petit comerç de Palma s'han acabat aquest dematí a primera hora, després que minuts més tard de les 12 de la nit se n'activassin de nous, concretament més de 12.300. Eren bons que s'havien donat però havien caducat, ja que duren 5 dies, i ara s'han tornat a activar. Els comerços ja han notat l'èxit de la campanya que va començar la setmana passada. Ja s'han fet servir 12.670 bons. Este fin de semana tuvimos mucha gente. Y casi todo el mundo venía con el tema de los bonos. Venían con las familias y se han aprovechado, yo creo que sí. Els consumidors aprofiten la campanya, la qual suposa descomptes de 20 euros per cada 35 euros de compra. Cada persona en pot acumular fins a 6. D'aquesta manera, molta gent aprofita per avançar les compres de Nadal al novembre. Me permeten un capitxo, jo potser volia comprar-me això, doncs ara me compraré això altre, que és una mica més car, però com en els bons doncs tens aquest avantatge tan gran i per capritxos i per regal de Nadal. Que gent ha comprat, per exemple, les carnisseries que estan associades, ja han comprat pues, molt de menjar aprofitant els bonos i congelen el producte i ja el tenen amb un preu superbons. Les patronals del comerç subratllen que aquestes iniciatives són fonamentals per incentivar les compres en aquesta època de l'any, important enguany per evitar problemes de desabastiment de certs productes en vista a Nadal. Escalonar les compres, i crec que això afavorirà el fet de que no hagi desabastiment de segons quin productes de cara a Nadal. Afedeco ha presentat avui la campanya El Cor de la Ciutat, que començarà dia 20 de novembre a les zones de carrer Sant Miquel, carrer Oms i Porta Pintada, on s'organitzaran activitats com gincanes o concursos per a tots els públics, amb diferents premis amb l'objectiu de potenciar les compres als negocis locals. Obri els ulls. Comprant el comerç local, mantens viu el teu barri, perquè poder viure sempre serà millor que recordar-ho. Afedeco. Comerç local, el CODA.